La comarca de la Baixa Cerdanya és allargassada. Va de Puigcerdà a l'Alt Urgell. Els 10 pobles que visitarem són dins d'aquesta faixa de territori que queda emmarcada al nord i al sud per la serralada dels Pirineus i per la del Cadí. La carretera de la Seu i el riu Segre la travessen de llarg a llarg. La part més baixa és farcida de prats i d'arbres de ribera que a la tardor formen una sinfonia de colors extraordinària. La ramaderia continua viva. És fàcil, doncs, de trobar ramats de vaques, d'ovelles o de cavalls, pasturant pels prats. Un bestiar que proporciona un excel·lent llet i carn al país. És una comarca, també, esquitxada de pobles i poblets amb vida pròpia i d'uns anys ençà farcida de segones residències. Bellver és la segona població de la comarca en nombre d'habitants i de serveis. De l'antic poble emmurallat en queda la torre de la presó, diversos panys de muralla i una bastorra. Com que la vila primitiva era situada al capdamunt d'un turó encastellat, per facilitar la pujada hi ha un ascensor molt pràctic i un bon nombre d'escales i de rampes. Ens acompanya un personatge alt i sapat, forner de professió, que durant un grapat d'anys va ser l'alcalde de la població, l'erudit historiador Joan Pous. Després de recórrer les muralles per sobre, arribem a l'església de Santa Maria i Sant Jaume, patró del poble. Una construcció d'estil gòtic català, reformada més tard, on es pot veure una reproducció del frontal de l'altar, que és el Museu Episcopal de Vic. La Casa de la Duana és el lloc on l'administració cobrava els impostos sobre els productes que es venien al mercat. Forma part de la Plaça Major, que és envoltada de cases de pedra amb porxos per aixoplugar els venedors. Un altre dels edificis destacats és la Casa del Comú. Bellver és una vila amb una data de naixement molt precisa, l'any 1225, quan el comte Nuno Sans de Rosselló i Cerdanya va atorgar una sèrie de privilegis a fi que la gent hi vingués a viure. De fet, el que li interessava era reforçar la frontera amb el comtat d'Urgell. Al cim més alt hi va fer construir un castell del qual avui no en queda gairebé res. Talló pertany al municipi de Bellver de Cerdanya, del qual el separen uns 2 quilòmetres. És un poblet força endreçat que a poc a poc va guanyant habitants, si bé no arriba a la cinquantena. És famós l'aplec que s'hi fa el dilluns de Pasqua. Els participants surten de Bellver en corrandes, canten la salve i les caramelles. L'església, que alguns anomenen la catedral de la Cerdanya, arribà a ser una de les més importants de la comarca. L'any 1098 ja hi havia establerta una comunitat de canonges que va durar fins al segle XVI, quan es va traslladar a Bellver. La porta és protegida per un porxo de construcció tardana, un porxo que li dona un aspecte característic. L'entrada és a un nivell més baix que el de la porta. És una església del segle XI, amb un absis i un presbiteri molt alts,
on es venera la Mare de Déu de Talló, una talla romànica del segle XII. Narellà és un altre dels pobles del terme municipal de Bellver de Cerdanya. És habitual trobar cavalls pasturant pels seus prats. Aquests són exemplars de raça autòctona del Pirineu català, corpulents, rossencs i amb les potes peludes. Santa Eugènia de Narellà és un poblet diminut, com podem apreciar pel seu esquifit cementiri. És conegut sobretot pel campanar de l'església, l'únic romànic de torre de la comarca, que és ben tort, cosa que fa que se'l conegui també per la torre de Pisa de la Cerdanya. L'absis de l'església va ser ensorrat l'any 1784 i al seu lloc es va col·locar la porta d'entrada. A l'interior hi ha escasses restes de pintura romànica i una pica d'aigua beneïda gòtica. Vaques estabulades i pallers amb teulades d'uralita dels pagesos del país i impecables construccions dels estiuejants s'alternen a l'alterós poblet de Bor, un altre dels agregats de Bellver de Cerdanya. També la base de l'arquitectura de la seva església parroquial és romànica. Al porxo que aixopluga la porta d'entrada hi ha un excel·lent mirador del territori proper amb el Pirineu de teló de fons. A un quart d'hora de l'església hi ha la famosa Tuta de la Fou de Bor, un conjunt de galeries subterrànies d'uns 5 quilòmetres de llargada que recorren les entranyes del Moixeró i són molt conegudes dels espeleòlegs, a qui hem d'agrair aquestes fotos que completen la informació de Bor. A 4 quilòmetres a l'oest de Puigcerdà hi ha la població de Bolví, de 380 habitants. L'ermita de la Mare de Déu de l'Esperança és una petita capella del segle XIV, reformada en època moderna. Pertany a l'estil gòtic. És gairebé a tocar de l'església parroquial de Santa Cecília, que té una portalada monumental, però reconstruïda l'any 1929 amb elements antics. Destaquen les mènsules esculpides de l'absis que sostenen el fris de dent de serra i la cornisa. A Bolví predominen les segones residències i tot sembla nou, acabat d'estrenar. Al poblet d'Olopte també ha arribat la febre constructora de segones residències, però nosaltres hem preferit fixar-nos en les cases antigues on viuen els pagesos que queden. Per arribar-nos a l'església de Sant Pere, que és als afores, entaforada en un lloc estret amb molt pendent, cal pujar i pujar fent ziga-zagues per carrers costeruts. En arribar-hi,
sorprèn l'extraordinària alçada de l'absis, construït així per tal d'anivellar el coster. La cornisa de l'absis s'aguanta amb permòdols amb caparrons esculpits. El central representa el d'un llop. Encara ens caldrà pujar uns quants graons més per arribar a la porta de l'església, que és protegida per un atri. El portal és ornamental, amb arquivoltes decorades amb diverses escultures, una característica del romànic cerdà. Guils és un poble gran on hi viuen avui unes 500 persones. És a muntanya, a 1.385 metres d'altitud, i dista 6 quilòmetres i mig de Puigcerdà. Al terme, que limita en part amb la frontera francesa, hi ha una estació d'esquí nòrdic. Les cases de segona residència formen un conjunt important. Sant Esteve de Guils és l'església parroquial, documentada ja al segle X i relacionada amb Sant Martí del Canigó, i més especialment amb la Seu d'Urgell. És un dels edificis més característics de la Cerdanya. El portal, construït amb granit, té una agradable harmonia. De l'interior ens fixem en la pintura del frontal de l'altar, que és una reproducció de l'original, que és el Museu del Prado a Madrid. Per sobre de tot, destaquen els treballs escultòrics de les cornises de l'absis. A tocar ben bé del poble d'All, els ramats pasturen i els vedells enjuassats salten d'aquí en enllà. El so dels esquellots omple l'espai sonor dels carrers. All és un poblet del terme municipal d'Isòvol, el més gran de tots, i on hi ha precisament l'Ajuntament. Sobrepassa ben justet el centenar d'habitants. L'església parroquial de Santa Maria destaca sobretot per la decoració del seu portal amb un fistonejat i diverses figures geomètriques i humanes esculpides durant el segle XII. Meranges és la capital d'un municipi de menys de 100 habitants de la comarca de la Baixa Cerdanya, on també ha arribat la febre constructora, però molt menys que en altres poblacions. Cases i carrers donen fe de les dures condicions de vida dels ramaders del país en un lloc de fred com aquest. A Meranges encara es pot comprar llet de vaca sense pasteuritzar, d'aquella que cal bullir-la, com havíem fet sempre.
Meranges és molt coneguda dels excursionistes que van a l'estany de Malniu. És a 1.539 metres d'altitud, cosa que fa que sigui un dels pobles més alts de Catalunya. A la part alta de la població hi ha emplaçada l'església parroquial de Sant Cerni, que es distingeix per haver sofert moltes modificacions. La part més intacta és la de la capçalera. El portal va ser traslladat aquí quan es va allargar l'església durant el segle XVII. Està protegit per una volta. La decoració és força erosionada pel desgast de la pedra. L'interior ha estat restaurat i durant els treballs es varen trobar unes pintures murals d'època barroca que s'han deixat ressaltades. Per cloure aquest petit reportatge de 10 poblets en romànic de la Baixa Cerdanya, hem fet una passejada per l'Estany d'Oceja, un poblet català de la Cerdanya, situat a 6 quilòmetres de Puigcerdà, però dins de l'estat francès. Ho hem fet tot aprofitant la bonança del dia i les extraordinàries coloraines, ombres i clarors que la tardor ens ofereix gratuïtament cada any.